Ara veurem com podem guardar els fluxos de firma que més utilitzam per poder-los emprar d'una forma senzilla en nous enviaments de firma. Normalment, sempre enviem a signar els documents a les mateixes persones. Per això Enviafip dona l'opció de crear i emmagatzemar fluxos de firma, que després podrem adjuntar d'una forma senzilla a un enviament. Per això, anem a la part superior de la pantalla i fem clic al botó d'enviar document a signar. I per crear els fluxos de firma anirem a plantilles de flux de firma. Des d'aquesta pantalla podem anar creant nous fluxos de firma. Per fer-ho, fem clic al botó que està a la part superior a la dreta que posa nou flux. El primer que farem serà posar nom a la petició del flux de firma. Aquí podem crear fluxos de firma senzills per enviar a signar una persona, com més complexos per enviar a firmar diverses persones mantenint un ordre o bé sense que impliqui un ordre determinat. En aquest exemple crearem un flux senzill d'enviar a signar a una persona. Una vegada posat el nom, cercam la primera persona a la qual volem enviar a signar el document. Amb aquest selector, posant el nom o bé posant el NIF o bé posant el codi d'usuari, ens suggerirà possibles signants als que podem enviar el document. Recordeu que és requisit que aquest primer signant sigui usuari de Portafip. Li donem el botó de guardar i ens apareix aquesta pantalla on podríem seguir configurant el flux de firma. En aquest cas, només volem enviar a signar el document a una persona. Llavors, farem clic al botó de guardar i ens quedaria aquí emmagatzemat aquests flux de firma. Podem tenir tants de flux de firma com vulguem. Com podem adjuntar aquest flux de firma a un enviament? Per fer-ho, anirem al botó d'enviar document a signar i en aquest cas seleccionarem l'opció de els meus fluxos de firma. Des d'aquesta pantalla podrem crear una petició de firma seleccionant la plantilla del flux de firma que li volem aplicar. Per això, primer de tot, el que farem serà posar, com sempre, el títol de l'enviament de signatura. A continuació, ens surt un desplegable on podrem veure tots els fluxos de firma que tinguem creats. En aquest cas només en tenim un, el seleccionem. A continuació seleccionarem el tipus de document que volem enviar a signar i finalment adjuntarem els documents que volem enviar. En aquest cas farem aquest exemple enviant aquests documents. Una vegada tenim configurat tot l'enviament, li donarem el botó d'enviar a signar i es crearà una petició de firma per cada un dels documents que enviem a signar. Ara des d'aquí podrem consultar l'estat del flux de firma mentre la petició estigui pendent de ser signada. Una vegada signat els documents, veiem que l'icona canvia a aquesta icona verd que indica que el document ja està signat. En aquest moment, des del botó d'accions, podem o bé descarregar-nos el document o bé enviar-lo per correu electrònic a una altra persona. Per no estar pendents de quan el document s'ha signat, Enviafip ens enviarà un correu electrònic a la nostra bústia
indicant-nos que el document ja ha estat signat. Des d'aquest correu electrònic també podrem accedir al document i descarregar-lo.